I noi, sabeu què? Que ja fa dies que penso una cosa. Quina? Doncs mira, jo no sóc de missa, però aquest any la Candelera a mi em sap greu. I per què? Home, 10 anys al Cambril i aquest any que li tocava no pot sortir. Doncs l'anem a buscar. L'anem a buscar? L'anem a buscar! En lloc humil la vostra vella imatge de l'antigor restava en greu oblit. Un jorn fatal al llamp del mal oratge despietant la població a ferir. Flor de febrer que el nostre cor anhela de la ciutat estel, il·luminats per la vostra candela, guieu-nos cap al cel, guieu-nos cap al cel. Valls per molts lluant sa vol perenne, instituint les festes desenals. En Pau Baldric s'agella el vot solemne, amb resplendors d'efectes filials. Flor de febrer que el nostre cor anhela de la ciutat estel, il·luminats per la vostra candela, guieu-nos cap al cel, guieu-nos cap